Para mí, pues la fotografía igual que la pintura. Yo te diría, un distraure que me plena, que m'agrada, expressar-me, pues jo fent fotomuntatges, fent coses rixes, o sigui, quan tinc ganes agarrar els pincells, pintar, però tot no és per ensenyar, per vindre, d'això, no. Tot el que faig jo, i si vols no sé com estava, és per mi. El camp de proves en les barques. Pegar que vinc ara. I coses rústiques, antigues i això. La pintura igual. No havia fet coses de mecànica, o sigui, coses que tinguin metal, coses d'això, no. M'agrada lo rústic. Sí. Que no meta força. N'hi ha una fulla que fa unes relacions sobre els pobles de València, els deserts i això que se diuen deserts, que se van anar la gent. Y decía el pueblo más, con menos habitantes, más pequeño de unas casas, que Campanari. Estaba en una foteta de Xina y el vaig fer. El detall que era el poble més xicotet de la comunitat valenciana. I d'ahir va més tard. Tengo 25 céntimos. Mira, que no tengo más. Pero si no estaba, no vas a vender aquí. Yo dos en casa. No, por eso, yo es que más que nada porque me ha dado gusto. Entra en internet y mira café. Pero no se vende. Aquí no te puede poner una. Luego deja la documentación. Ay, viene para acá. Son.
antes de la fotografia, el que ja de molt xuní, tenia 9 anys o cosa així, ja començava a dibuixar, i que m'agradava. Ja qualsevol cosa i m'agradava dibuixar-ho, dibuixava molt mal. A més, el dibuix mai ha sigut massa bo, me costa molt dibuixar. M'he de fer més a la pintura, més treballar en la pintura, més clar els colors, o sigui, traure els tons que m'he fet. Més que el dibuix me costa molt. És principal el dibuix, però ha tirat massa de tocar els colors, o sigui, els colors que llapis. He treballat més m'agrada més el pincell que el llapis. Me falta, per exemple, vaig estar estudiant un any i mig o cosa així en els oficis, en el carrer Cavallers, que estava en Tronses, i vaig a començar en dibuix, clar, he tingut que seguir, però n'hi havia un altre departament, una altra classe, que era de pintura. I vaig deixar el dibuix per agarrar i clavar-me a mesclar els colors, o sigui, el que m'agradava. Que hi vaig tenir un error perquè el dibuix és principal. Això me costa molt, quan faig algun quadre i això, me costa molt el dibuix. Jo he ser Nazaret, per circumstàncies de la vida, de treball, estava sol, i vivia en el carrer Llorca, m'anaven les coses mal en qüestió de treball, estudiar-se. I dije, treballar així. Antes d'este piso jo vaig estar visquent en un convent que n'hi ha ahí, i ja em vaig buscar el piso este actual. Però jo no pensava ni quedar-me així, perquè era Nazaret, era el Lea Xampó, en aquells temps, fa 20 i pico anys. Però ja a poc em pegava molt. No anem a comentar que n'hi havia així perquè tot això era Nazaret en aquestes. Però a poc s'ha anat deixant, ja quedava un parell, però que Nazaret avui en dia, quedar-me així, ni pensava jo quedar-me així, pensava acabar de treballar d'ahir i anar-me'n d'ací. Potser vaig acabar en la ciutat de l'Essència, que vaig estar ahí un any treballant. Jo vaig veure així, sols venia així a tot. Però ja a poc vaig veure que això s'anava arreglant, o sigui que ja no n'hi havia tant follon de coses d'això. I actualment, Nazaret és un dels barris, si conec prou barris, un dels barris de molt poder. En este sabatete algo es muy guapo. Sí, es de maquinetes. A 5, a 70, 80, en teoria. I esta és de 200, de 35-200, esa de 35-200. Esta, que és com esta, però esta sí. I totes estan provades, totes. L'objectiu no és d'esta màquina, però s'acopla de puta mare. M'ha fet en ella i puta mare. Ixa era la que vaig comprar allà, quan anàvem al rastre, era l'objectiu. I esta és de 35, que esta és una signa i és de puta mare. I és velleta, però velleta. És uns negatius que deixo muntats de puta mare. És de 135. Aquesta és la Felmut. I és una signa antigua, però un objectiu. Els objectius sigma m'agraden quasi més que les Nikon. Este és d'una foto que n'hi ha en un llibre de Pere, que em va agradar la composició en si, no? Eixa sensació de soldat que té, com així esperant alguna cosa, ja percebeu també per l'edat, una persona ja major. O sigui, a mi m'encanta l'expressió que li vaig poder treure. A mi l'expressió està millor que la còpia que vaig agarrar en el llibre. És una cosa que m'agrada, que me dona sensació i ho faig. Jo firme sempre en l'apellit de mon pare i de ma mare. El J. Garbell, García de mon pare i Bellver de ma mare. I este també és d'un calendari. És la pressió del gosset, m'encanta. I el ullet així, com està mirant dient què m'estàs dient, o alguna cosa així, i ella està mirant a eixa. Si es dones compte, ella no està mirant a este, està mirant a eixa perquè eixa és el que se'n va cara a dins per la barca, se'n va més junt, i com si li estiguera dient, ja on vas, o alguna cosa així, no? És l'expressió, està mirant a eixa. Ja, tira per ahí.
Aquesta ja tinc el carret que estava mirant Canet. La relació que veig jo en la fotografia i la pintura és molt... A mi és molt pareguda, perquè Garra és que té que pintar, no sé què, i Garra és una màquina de fotografiar, i Garra és un cavallet en un lienzo i te fiques a fer alguna cosa i pràcticament, per mi és igual, més que jo utilitzo molt el blanc i negre. Per exemple, tens que tindre primer motoritat per lo que estàs fent, igual en la pintura que la fotografia. Després, tens que saber, per detallar les coses, o sigui, tindre un primer plano, un segon plano, un fondo, o sigui, un fondo perdut, o sigui, la fotografia i la pintura per mi és molt pareguda. I després les expressions, en qüestió de relieves, de molt contrast, és el que m'agrada representar en la fotografia igual que en la pintura, coses que són reals, coses que veu, per exemple, un xiquet, un abuelo, coses mortes, o sigui, mortes en qüestió d'arbres, de rames seques, igual en la pintura també m'agrada això. El laboratori per mi és experimentar. Per això agafa tant de carrers, tant de... A mi m'agrada agarrar negatius i treballar-los en qüestió d'agarrar mateix negatius de lo que siga una barca, siga un arbre, siga el que siga, i treballar-los, ampliar, agarrar detallets d'aquest negatiu, conjuntar-lo en un altre negatiu, o sigui, el que m'agrada és experimentar, ampliar hora i en els negatius, clar està, en el laboratori. Després, o sigui, se fan 50.000 coses, de tapes, fotomuntatges, inters, de la forma de revelar-los, si el vol més curt, més llarg, o sigui, carregar-lo més, de revelar-lo, o sigui, més fort, concentrat, entrar-hi en uns altres tonos, o sigui, experimentar el que m'agrada al laboratori, no va a ampliar fotetes d'aixina. Per això gasté tant de paper i tant negatius. Tot això són... La majoria són de proves. La majoria són fets en l'estudi, provant tot. Cada una és una màquina. Tinc per ahí fitxats. Sí que una de les que has vist ahir, ho tinc ahí apuntat. També aquestes són totes... De quina màquina és? Aquesta és una... de ris. No veig més. Són màquines velles que ja no se fabriquen més, se fabriquen però ja en res, o sigui, ja modernes, en sistemes d'enfoc i demés. Però aquestes són màquines velles que tenen 50 anys i, sin embargo, me trauen uns negatius de puta madre. O sigui, a mi, per exemple, jo vaig estar molt de temps pintant quadros, ja de però no m'emplenava. Fer això, fer tot això me n'agrada. Ara, a fer falta sí que ho ha fet, però avui en dia tot el que faig és el que m'agrada, o sigui, el que m'he satisfet. No tinc que anar ensenyant, mira, què he fet? No. Comentar, per exemple, algú, per exemple, que entens de tot això, un poc sí, m'agrada comentar això o l'altre, no? Però que no soc una persona que faci les coses per... Ho faig més per mi. Tot igual, el dibuix, o sigui, la pintura igual que la fotografia, això ho faig per mi.